La nostra relació amb el món de la vela llatina, com a entitat deportiva que som, és una relació que pràcticament és la vida que té el club, és a dir, 80 anys. Aquest club històricament sempre ha tingut embarcacions de fusta aparellades de vela llatina i sempre s'ha navegat amb vela llatina i s'han fet esdeveniments, competicions i trobades de vela llatina des de que pràcticament es va fundar. El paper del Club Nàutic Quela Gamba dins d'aquest àmbit de la preservació del patrimoni i de la seva divulgació, des del meu punt de vista, ha estat i està sent molt important. Per què ho dic? Perquè des de l'any 90 i poc en què se va activar o se va reactivar aquesta flota de vela llatina, hem estat contínuament en el capdavant i contínuament organitzant esdeveniments esportius per, de qualque manera, fer aconseguir que aquest patrimoni no caigués. I precisament aquests darrers anys estem en un molt bon moment com a Club Nàutic perquè hem aconseguit, de qualque manera, aglutinar o focalitzar la vela llatina en aquest club, han aconseguit fer l'obra de reordenació, com veus aquí darrere, i hem aconseguit alinear totes aquestes barques i com aquell que diu, estem de moda. El Club Nàutic actualment té 26 embarcacions aparellades de vela llatina que formen part de la flota de regates i de trobades que freqüentment pues, surt a navegar. Per jo, els valors de la vela llatina són essencialment pues, aquest esperit de poder transmetre generacionalment una manera d'entendre la navegació. Què vull dir amb això? Que navegar no és només sortir i fer bordades o fer virades i passar boies, sinó que navegar és també sortir amb els teus lots, sortir amb la teva família, i anar, poder arribar a vela navegant pues, una plaia, tirar el ferretó i fer-te un bany i tornar per dinar aquí. Si a més el que aconseguim és tenir la sensació i la realitat de que de qualque manera estem mantenint una embarcació antiga de més de 50 o 60 anys, pues, bueno, el valor afegit que t'aporta això és molt significatiu i molt important. Nosaltres tenim una màxima aquí i és que la millor manera de conservar una embarcació de fusta és fer que navegui. Aleshores, mantenim un programa deportiu, com a entitat deportiva que som, durant el llarg de l'any, tot l'any. Això fa que les embarcacions que formen part de la nostra flota contínuament estiguin navegant. I això jo crec que ajuda molt a la seva conservació i preservació. Si aquestes barques estaven aquí amarrades i aturades sense moure-se i sense navegar, jo crec que no estarien en les mateixes condicions que estan. La sensació de navegar amb vela llatina és molt diferent a la de qualsevol altra embarcació. És vera que si te'n vas a fer una regata de vela llatina, doncs, evidentment, com a regata que és, doncs, tu vas a lo que vas i les sensacions els deixes un pot de costat. Però sí és vera que quan navegues per navegar, pues, les sensacions són molt diferents. Només pel fet de saber que allà de dins no hi ha cap motor, de que l'únic mitjà de propulsió és la vela, de que el renou estarà ausent allà i de que de qualque manera estàs damunt una barca que potser té 60 o 70 anys, pues, la veritat és que et dona unes sensacions com a d'alegria o de satisfacció. Per conservar i difondre aquest patrimoni, el Club Nàutic Quela Gamba té dos desafios importants. Un ja l'està materialitzant i és relatiu a fer que gent de la nostra flota de vela infantil i juvenil, que naveguen en altres embarcacions, com puguin ser els Optimis, els Làsers, els 420 i tot això, pugi el dia que feim regata o trobada, pugi a les embarcacions de vela llatina i navegui amb nosaltres. Per què és important això?
és precisament important pel fet de que per nosaltres és que el jovent pugin aquestes embarcacions garantir la continuïtat un pot de la vela llatina. És a dir, en el final, que gent dels lots de 12, 13, 14 anys normalitzin, naturalitzin el navegar amb vela llatina, per nosaltres és molt important. I l'altre aspecte, que és un projecte que encara no hem materialitzat, però que estem molt segurs de que es fa necessari i de que en molt poc temps iniciarem, és fer l'escola de vela llatina. L'escola de vela llatina, que no és una altra cosa que una escola de vela, però centrada en el món de la vela llatina. És a dir, en vez d'ensenyar a navegar dins una embarcació de vela lleugera, pues s'ensenya a navegar una llatina. La relació d'un club nàutic com el nostre, que té la vela llatina tan arrelada, ens agradaria que fos molt propera i molt directa. Això m'acosta que així vol el Museu Marítim que sigui. Aleshores, nosaltres, des d'aquí, pues, tot l'oferiment en el Museu Marítim per col·laborar i participar i per assessorar inclús en qualsevol tema relacionat amb la navegació amb vela llatina. La responsabilitat de la societat en conèixer aquest món, en el final, és la nostra responsabilitat. És a dir, no podem exigir a la societat que conegui això si nosaltres no li donem a mostrar i a tastar, no? Precisament per això, un dels motius pel qual tenim tota aquesta flota d'embarcacions tradicionals amarrada aquí darrere és per apropar aquest món a la gent. Com tu veus, està molt a prop d'un passeig per on transita molta gent i, bueno, varen considerar que oferir aquesta estampa en els vianants, pues, bueno, ajudaria a donar a conèixer aquest patrimoni.